Hola, sóc el Miquel Àngel García. Hola, sóc l'Ola Llabueno. Si visites el medi natural, amb el teu cotxe o autocaravana, has d'aparcar als llocs habilitats. Estan ben senyalitzats i hi ha lloc per a tothom. I, si cal, reserva la teva plaça. Sembla obvi, però no tothom ho fa. I aparcar fora de les zones habilitades pot causar força problemes. Per exemple, imagina't que vols sortir de casa i no pots perquè hi ha un cotxe aparcat al mig del camí. Això passa sovint a les persones que viuen en espais naturals. Efectivament, Olaia. Hi ha altres casos més greus, com per exemple els vehicles mal aparcats que impedeixen o dificulten el pas dels serveis d'emergències. Hi ha més exemples. T'imagines un vehicle aparcat a l'entrada d'un camí agrícola o bé al mig d'un sembrat? Cal respectar la feina de la pagesia i de la ramaderia. La dispersió de vehicles pernoctant també és un problema si no es fa en els llocs on és permès, ja que crea pertorbacions en el medi immediat i altera el comportament de les espècies de fauna. Deixem descansar la natura de les nostres visites. Per tant, sempre que visitis un espai natural, aparca en les àrees senyalitzades. De fet, hi ha èpoques de l'any en què l'afluència de visitants és molt gran i és just en aquests moments quan es posen en marxa dispositius en els que col·laboren de manera coordinada els diferents cossos de seguretat, de manera que es reforcen les campanyes de sensibilització i es potencien les conductes respectuoses envers l'entorn. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans de visitar la natura i segueix les recomanacions i normatives de cada espai natural, per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.